Sí. Per demanda, nosaltres presentarem, per demanda expressa del Comitè Unitari de Treballadors i Treballadores de l'Ajuntament, presentarem aquesta proposta de moció conjunta per la confecció, negociació i aprovació de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament de l'Hospitalet. Vist que l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic contempla en el seu article 74 que les administracions públiques estructuraran la seva organització a través de les relacions de treball i que aquestes seran públiques, vist que la legislació catalana de funció pública en el decret legislatiu 1/97 de text únic de la funció pública catalana i el decret 214/90 de reglament del personal al servei de les entitats locals determinen els continguts mínims de les relacions de lloc de treball, denominació del lloc, grup de classificació professional, cos i escala, característiques essencials del lloc, funcions, requisits per ocupar el lloc de treball, complement de destinació, complement específic, formes de provisió, etc. Atès que aquests continguts mínims poden ser complementats amb d'altres dades i característiques que l'organització consideri rellevants d'incloure, vist que l'Ajuntament de l'Hospitalet no té aprovada cap relació de llocs de treball, atès que únicament disposa d'un catàleg de llocs de treball, que és un instrument que no dona satisfacció de forma suficient a l'obligació legal i requisits equivalents als d'una relació de llocs de treball, atès que es considera que l'existència de la relació de llocs de treball és un instrument que millora de l'organització interna de l'administració, el temps que aporta una major transparència sobre les característiques dels llocs de treball, tant de cara a la ciutadania com al conjunt de la plantilla municipal, atès que el catàleg d'aquest ajuntament determina un percentatge superior al 9% de llocs a proveir per lliure designació, quan aquest és un sistema de provisió excepcional. Els grups municipals abans citats proposem al ple l'adopció dels següents acords. Creació d'una comissió, en primer lloc, de treball per la confecció de la relació de llocs de treball amb la participació dels representants legals dels treballadors i treballadores dins el mes de juny. Segon, que s'estableixi un calendari de treball que permeti l'aprovació d'aquesta relació de llocs de treball abans de finals del 2016. Tercer, que es revisi a la baixa de forma significativa els llocs de treball a proveir per lliure designació. I en quart lloc, traslladar aquests acords a les àrees municipals implicades en la realització de la relació de llocs de treball i a les seccions sindicals amb representació sindical dins d'aquest Ajuntament. Sí, en relació a la 17, podríem fer dos o tres apunts en relació a la confecció i aprovació de la relació de llocs de treball. Creiem, i és públic i notori, que aquesta relació de llocs de treball és obligatòria per totes les administracions des del 1987. Per què ens preguntem, i se pregunten també les treballadores segurament, per què l'Ajuntament de l'Hospitalet encara no disposa d'aquesta relació de llocs de treball 29 anys després. Sí que és veritat que existeix, i per això, clar, el que ens contesta el partit de govern és que no volen terminis, que estan en contra dels terminis que els treballadors i treballadores representats pel Comitè Unitari proposen amb aquesta moció. Bé, segons ens diuen, segons és públic també, existeix un compromís del propi govern per la creació de la Comissió de Treball per la confecció d'aquesta relació de llocs de treball en el marc de la Mesa de Negociació General per engegar aquesta comissió de treball el passat mes d'abril. Per tant, creiem que és absolutament lògic i normal demanar que 2 mesos després es pugui configurar aquesta comissió de treball. Res més, aquí cadascú es posiciona y queda retratat. Han quedado aprobadas la número 17 de la relación de llocs de treball. A ver, también quiero dejar muy claro que ustedes saben que esta moción que se ha aprobado no se va a poder cumplir en tiempo. Por tanto, antes de final de este ejercicio, esta moción no se va a poder dar cumplimiento. Se les ha explicado a cada uno de ustedes. Ustedes son muy libres de presentarla, de votarla y de darle cumplimiento. Pero también quiero advertir a todos los que están aquí presentes, y para que quede constancia en el acta, que esta moción, tal como está redactada, no se va a poder cumplir por parte del Gobierno municipal.